És la veïna, que és una catxonda, i que ara que arriba el bon temps, sempre es deixa la finestra oberta. No, de debò, si vas al gimnàs i t'ho curres, d'acord, però hi ha coses que no es poden fer. Com aixecar pes sense haver fet estiraments abans. Els xinesos són molt d'anar al gimnàs i de fer activitats extraescolars quan són nens. Home, la seva iaia, quan el porta al gimnàs, diu que el nen cada dia ho fa millor. I que li espera un gran futur a les barres americanes. Els xinesos són molt amants de l'aigua, de beure aigua sempre que poden, diuen que ho cura tot. I de menjar fruita, sobretot després d'un exercici. Una de les principals activitats físiques és el pole dancing. Molt graciós fins que una es va fer la famosa del grup, és a qui li demanaven totes les entrevistes, i va acabar el tema com un ball de bastons. Els éssers humans normalment recorrim a la violència per arreglar els problemes. Però la Xina a vegades és millor descol·locar la policia que controla la venda ambulant. No et garanteix que no t'apliquin a tu el monopoli de la violència. Que sí, que la Xina és un país superpoblat, que a les ciutats hi viu molta gent, però què passa quan el teu marit també ha anat a veure l'estreno de The Revenant? Pot atacar el teu amant. I és que hi ha amics que a vegades deixa'ls anar, eh? Que et porten a veure la passarel·la aquella on veus el fondo del precipici. Sí, Roger, però el que a tu t'arriba són vídeos del Weixin. T'arriba tot al mòbil. Això no ho veus al carrer. Del creador del pollastre que menjava cacauets, fumava un cigarro i bevia una cervesa arriba. Per no dir que el nom del model del cotxe era el millor que podien haver escollit. Que sí, que ja els tenim aquí, que vindran als hotels, ens ompliran tot, ho compraran tot el Passeig de Gràcia, anirà a l'Albufet Lliure. Així que no deixeu de subscriure-us, feu cor la veu d'aquest canal, perquè a més a més de veure xorrades, podreu saber com són. I estareu preparats al moment que arribin al bufet lliure de l'hotel.